explicar-vos coses sobre la transformació digital, que només és un camí, i després m'agradarà fer-vos fàcil tot allò que em vulgueu preguntar i que jo sàpiga, perquè ja veureu que una de les coses que us explicaré és que això de la transformació digital és un camí i no és un destí. Per tant, és un camí que fem i dels que sabem unes quantes coses, però no totes. I qui digui que les sap totes, menteix, perquè no és impossible. La tecnologia ens supera d'una forma espectacular. Si em permeteu, compartiré una presentació que ens acompanyarà i ens guiarà una miqueta. D'acord? La pregunta que nosaltres ens fem és transformació o evolució digital? I vosaltres em direu, i per què t'ho preguntes, això? Doncs soc preguntona de mena, ja ho era al col·le i segueixo igual. Però és que jo ja hi era, la transformació digital, a la primera onada, si us recordeu, a finals del segle XX, principis d'aquest segle, la primera onada va ser la del sector de la fotografia, i jo treballava en aquell sector, en una empresa del grup Bayer. I allò sí que va ser una transformació. Ara, jo crec que estem en una fase diferent. Però per un altre cantó sí que ens falten algunes peces d'aquesta transformació. Anem a veure, d'entrada, què és la transformació digital o com la podem entendre, de què va això? Abans, quan estàvem, abans de començar, dèiem, però què és això de la transformació digital? Doncs la transformació digital es basa en un parell de cosetes, tampoc són moltes. Una és la dada, és a dir, el que diferencia el pensament digital del pensament predigital és la importància de la dada. És a dir, nosaltres podem tenir les dades registrades i sistematitzades, de forma que ens permet la seva explotació. Això és molt important, és a dir, si tenim les dades en paper no les podem explotar i fer qualsevol classificació és molt complicat. Si les tenim en un sistema informàtic que té una base binària de 1, 0 i al final tot es redueix a una combinació d'aquest tipus, nosaltres podem explotar sistemàticament les dades. I, per exemple, podem buscar a la base de dades tots els clients que són de Xina i enviar-los una carta en xinès explicant el que sigui. I només ho fem explotant la nostra base. Per què? Perquè hem introduït la dada en el nostre sistema i tenim eines per processar-ho. Però hi ha una altra cosa molt important que ajuda a fer una transformació digital, que és la densitat digital. És a dir, la quantitat de connexions digitals que interactuen en el nostre món. Aquest índex de densitat digital ens permet obtenir aquestes dades, registrar aquestes dades, combinar aquestes dades, explotar aquestes dades. I això és les connexions que tots tenim, ja sabeu, entre nosaltres, a través dels mòbils, dels PCs, de la fibra, suportat per la fibra, etc. Però també amb les coses, amb l'internet de les coses, etc. Però és aquesta densitat. Així tenim dades que estan molt connectades. Amb aquesta situació podem començar a innovar, perquè sabem més coses. Sabem moltes més coses d'allò que ens envolta i, per tant, podem començar a pensar sobre tot allò que sabem i crear noves coses. I alhora podem ser més eficients amb allò que fem. I aquí comencem a tenir les dues visions que veiem de la tecnologia. Per un cantó, la que afecta el model de negoci actual, que el podem fer més eficient, però també el model de negoci futur, la innovació, que podem crear-lo diferent. Ara anirem veient tot això. El que sí que m'agradaria és que tinguéssim un parell de coses present. Des de la meva interpretació del que és la transformació digital, és una cosa que ha vingut per ajudar-nos a viure millor, per ajudar que les persones visquem millor. I les persones al nostre voltant, bàsicament, són els nostres equips, que poden fer una feina més fàcil, que poden incrementar les seves possibilitats de créixer professionalment, i els nostres clients, als quals estarem en condicions de donar la nostra promesa, allò que vam dir que faríem per ells, d'una forma diferent, més fàcil, més amigable, més eficient, més econòmica, més adaptada. I aquesta és la informació, una mica, de què és la transformació digital. I així estàvem, Així estàvem fins al febrer. Jo l'última cosa que vaig fer, el dia 12 de març, física, va ser a Saragossa,
una conferència a la Cambra de Comerç de Saragossa sobre finances i tecnologia. O sigui que ja hi érem aquí. Val? I allà jo estava allà i per la tele decretaven, a l'hora de dinar decretaven l'estat d'alarma. O sigui que ja hi érem. Però què ha passat? Doncs ha passat que hem passat moltes pantalles o hem passat molts anys en molts pocs mesos, perquè tots hem hagut de fer un salt digital per força. No hem tingut més remei que convertir això que estem fent ara en allò habitual i allò segur, ens dona seguretat, fixeu-vos. Diem, ui, fem-ho digital, fem-ho online, perquè això segur que passarà. Si ho fem físic no sabem si ho podrem fer. I per tant ara, allò que potser fa uns mesos ens feia una miqueta de respecte, ara és la seguretat. Això és important. Comencem a estar segurs amb aquest món digital. Però a vegades, quan parlem de transformació digital, a mi em passa, jo trepitjo moltes empreses, sembla això, no? Que estem flotant, veient el món, una cosa molt complicada, amb el paracaigudes tancat, fa por, no? Quan parlem de transformació, em sembla que haguem d'anar a la lluna, no? Quan en realitat la transformació digital va molt més d'anar al pediatre, que tregui una tablet, on hi ha la història del nen i ens ensenya els percentils i ho podem veure, o un diagrama amb l'impacte d'allò que s'ha de fer, i que allò directament ens ho envia per mail als pares perquè ja ho puguem comprar. Això és la transformació digital que ajuda a les persones. Aquesta evolució del nostre dia a dia, que sigui un dia a dia més pràctic, d'acord? Més confortable, més segur, més fàcil, més adaptat a nosaltres i que a més pot estar més per cada un de nosaltres perquè és molt més fàcil personalitzar. I perquè a més tots estem ja en un món digital. Aquí hi ha un munt de coses que potser espanten, però mireu, tenim un ERP. Segur que la gran majoria de les empreses en les que tots treballem tenen un ERP. No és tan normal que tinguin un Business Analytics, que és una eina per predir, és una eina predictiva. Això ja és més difícil, però pot ser que ja estigui. Moltíssimes tindran un cloud computing, és a dir, que tindran el seu sistema en el núvol, que vol dir amb un servidor lluny i segur, no? Tindran un CRM, segurament. Treballarem en eines que els permeti analitzar el negoci, com és el Business Intelligence. Potser s'han atrevit amb el blockchain o amb una altra eina fintech, com el crowdfunding o el crowdlending. Segur que tenen una xarxa de comunicació interna. Molts estan treballant en Big Data i a vegades ni són ni molt conscients de que ho estan fent, o tenen eines de connexió amb els bancs per facilitar la seva feina. És a dir, tots o la gran majoria de nosaltres tenim implantats diversos sistemes de tecnologia per fer la nostra feina més eficient. I alguns per fer un canvi radical del model de negoci, per fer el nostre negoci d'una altra manera, absolutament diferent, sense que canviï la proposta de valor. D'acord? Moltes vegades nosaltres seguirem fent pels nostres clients la mateixa cosa, el que passa és que la farem diferent. I per fer això, l'evolució digital ja veiem que la podem fer més pas a pas, no? Podem començar a saber com van les coses, d'innovar, doncs a vegades informant-nos per la part positiva de les xarxes socials que ens permeten estar al dia de les tendències, perquè ens acostem a les startups per saber què fan amb diversos sistemes de coneixement d'innovació. Molt important estar a prop de les startups, o perquè la nostra empresa ha organitzat hackathons per buscar bones idees, o perquè estem a prop d'un corporate venturing o un family office, hi ha eines d'inversió per poder estar a prop d'aquestes startups i conèixer i incorporar coneixement. O potser estem innovant i no som conscients, això també passa. Recordeu que innovar és crear noves maneres de generar riquesa. I molta gent ho està fent i potser no és ni conscient de que ho fa. I la innovació, perquè vagi i funcioni, ha de ser oberta, és a dir, perquè col·laborem amb altres empreses per aconseguir resultats. Això jo després us explicaré una experiència pròpia. Molta gent, ara en aquests moments Covid, està fent innovació oberta espontània, per dir-ho d'alguna forma. I ens hauríem de preguntar quins mètodes d'innovació podem fer servir, com innovem. Podem començar, potser amb una prova de concepte, una forma d'aplicar aquest tema de l'evolució.
Fem una prova, fixem-nos si funciona i si funciona, seguim. I si no funciona, no passa res, perquè al final és el millor moment del món, aquest que tenim ara, per provar coses noves. Si veiem els grans, a mi m'agrada sempre mirar què fan els grans, perquè hem de ser ambiciosos, no? I hem d'inspirar-nos amb els grans. Vosaltres sabeu que Google, quan va arribar, va disruptir totalment el mercat de la publicitat, que venia d'agències tradicionals amb uns fees impressionants per fer qualsevol campanya, i va crear el seu sistema, no? Es guanyen diners, sobretot amb el que és Google AdWords i tots els sistemes de publicitat, tant en la pròpia plataforma Google com instal·lat amb tercers. I després tenen altres eines que estan provant i que han anat per fer ingressos, però ells ocupen un 0,4% del seu pressupost, que no és petit, del seu pressupost, ocupa les seves vendes en proves de concepte, com són el cotxe intel·ligent o les cases intel·ligents o utilitats dels drons. Això què vol dir? Que contínuament estan provant noves maneres de generar ingressos. I això és el que estem parlant. Quan parlem de proves de concepte i de fer evolució, estem parlant de que sempre hem de guardar un petit pressupost per invertir en noves maneres de generar ingressos. D'això estic parlant. No són entelèquies, no és un gran pla per anar a la lluna, sinó és, escolta, anem a provar d'obrir una botiga online, anem a provar d'entregar això amb un servei diferent, anem a provar les comandes online, anem a provar altres coses diferents de les que estem fent. Anem a incorporar innovació a la nostra proposta de valor. Pot ser radical o pot ser simplement incremental, o pot ser petites cosetes que anomenem proves de concepte. Un cas de prova de concepte que tonto, que fan, per exemple, Schneider Electric, és els dispensadors de sabó dels túnels de rentat. La prova de concepte va consistir en que el subministrador del sabó el que feia era posar un detector, internet de les coses, quan estava a prop d'acabar-se el sabó del túnel de rentat. De forma que evitava que l'usuari, l'empresa, enviés algú a comprar al súper de la cantonada sabó perquè s'havia acabat. I el que feia és que quan veia que faltava, automàticament generava una proposta de comanda perquè li donessin l'ok a l'empresa i d'aquesta manera va incrementar les seves vendes amb un percentatge. Això tan senzill, una prova de concepte, un sensor connectat a un sistema de comanda. Val? Per això sí que és per tots, això és absolutament per tots. Tots podem fer innovació en 1000 coses. Amb les flors, amb com les reguem, programes per regar les flors de forma tenint en compte l'estat d'humitat de la terra a través d'internet de les coses, per exemple. Hi ha un munt de solucions adaptades a cada tamany d'empresa. I tindrem molts dubtes quan passi això. Ens preguntarem moltes vegades si estem en el bon camí. I això és molt normal. És molt normal i veurem com podem saber si estem en el bon camí o no i què ens ajudaria molt. Perquè nosaltres, com a CEOs, ens convertim en equilibristes. Una de les cerques de l'equip de comunicació són les fotos sobre aquest tema de l'equilibrisme. Realment, avui en dia ens toca ser equilibristes entre dos models. El model de negoci antic, el que encara ens dona una part important dels nostres ingressos, i aquests models de negoci nous que estem generant i que ens donaran els ingressos futurs. I nosaltres hem d'anar de l'un a l'altre. Mantenir l'eficiència en l'antic tant com puguem, perquè reduïm costos, els models de negoci antics van baixant de preu, per tant estem sent eficients, però generant nous models de negoci i pivotant com si fóssim una startup. I això és molt important. I aquí hem de tenir les persones en el centre, és a dir, els equips i els clients. I és molt important anar alineats amb aquesta història. Si nosaltres no anem alineats i contemplem la realitat del que hi ha a les empreses, no aconseguirem fer una transformació de veritat efectiva. I a què em refereixo? Doncs que a vegades es parla molt de tecnologia, però ens oblidem que els problemes de les empreses tenen molt a veure amb promocions que el màrqueting fa i que els punts de venda no coneixen. Com no els coneixen, quan va un client,
a demanar aquella promoció, que ja és desagradable haver-la de demanar. El client, esperem com a clients que ens ofereixin la promoció. No ens agrada dir, ai, no m'has fet aquest descompte. A ningú li agrada fer això. No? Esperes la sorpresa, esperes que t'ho facin sense demanar-ho. I resulta que no ho fan perquè no s'han enterat. Perquè falla la comunicació, d'acord? I això és un tema també de tecnologia, de que hi hagi un bon sistema de comunicació interna que automàticament generi els processos. Les factures que no s'entenen i que el client cada vegada que la rep té una experiència negativa. Les vendes que no es poden entregar per falta de producte, perquè quan es fa la comanda no es verifica la situació de l'estoc, perquè no està actualitzat en temps real. O al revés, la promoció que no s'explica en xarxes però que s'està fent perquè comunicació no s'ha enterat que aquesta promoció existia. O un descompte que no s'aplica al client perquè aquesta vegada és l'administració la que no s'ha enterat. Perquè sempre ens està fallant el sistema tecnològic de comunicació. I aquella venda online, no, tots coneixem, tan complicada que la gent la deixa un 60% d'abandonaments. I aquí ja té molt a veure el concepte d'usabilitat. I què veiem que passa a les empreses al nostre voltant des del nostre punt de vista ja aquí com a financers, no? Que ens passem el dia veient empreses. Doncs si una empresa, d'acord amb el pare del management modern, el Peter Drucker, té com a finalitat bàsica tenir clients i mantenir-los, aquest principi a vegades sembla que no està del tot interioritzat en totes les àrees de les empreses i ens trobem en situacions que generen experiències de client no satisfactòries. I què veiem? Coses que veiem. Doncs els departaments administratius absolutament desbordats de feina, sense temps real per millorar els procediments de treball, resolvent els problemes informàtics a mà. I us explico un exemple. Avui hi ha un vídeo meu per les xarxes que explica això, però és un cas real i podem explicar-vos molt, no? És un procés informàtic en el qual, quan s'implanta el model de factura, l'empresa fins ara havia treballat a Espanya i llavors comença a treballar a l'estranger i no es pot insertar la factura al país fora de la Unió Europea. Temes informàtics d'aquests que un no acaba d'entendre per què, però és així. Què fa la gent que factura? Doncs es descarrega la factura del PDF que surt, el descarrega, el converteix en Word, posa a mà Xina, d'acord? O el que sigui fora de la Unió Europea, fa un nou PDF i l'envia manualment al client. Què passa amb això? A part de que és un enginy dels usuaris, evidentment, descomprimir, comprimir, la feina manual que suposa, però el pitjor de tot és que no és digital, perquè la dada no hi és. No hi és. Tu aquell mail a Xina, als xinesos no el pots enviar per selecció de base de dades, perquè la dada està en paper o en PDF, un PDF és un paper al final. No pots perquè no ho tens al sistema, perquè tot això només està manualitzat. I això passa contínuament a les àrees administratives financeres, la resolució de problemes digitals de forma manual. Molts inverteixen molt esforç en tenir un tancament comptable mensual que té moltes incidències, que a vegades desquadra, que dona moltíssima feina, fan molts Excels, ho tornaré a dir, però l'Excel no és tecnologia, l'Excel és una màquina d'escriure avançada, per dir-ho d'alguna manera, que a més, per fer-ho servir com a eina de reporting, ha de tenir uns criteris, ha de ser una entrada única per descàrrega de fitxers, bloquejat els canvis, treballat en tables dinàmiques, si no, la seva fiabilitat és nul·la i produeix moltes discussions a les empreses. L'Excel és una eina per dissenyadors i per investigadors, dissenyadors de reporting. Per nosaltres sí que ho fem servir per dissenyar, però un cop dissenyat això ha d'anar directament a un layout, a un formulari o a un llistat o a una consulta de Business Intelligence. El tema de les factures que el client no entén i que li produeix una experiència negativa, hi ha sectors en els quals és molt gran, no? Moltes vegades és l'única experiència client que té algun client, alguns clients d'alguns sectors són aquestes factures mensuals que reben, no?
I al final aquesta administració saturada no té temps pels seus clients interns, per el departament comercial, per operacions, per la pròpia direcció o directament per atendre els clients. Perquè estan treballant en el dia a dia i no estan treballant realment amb la informació que generen, amb la seva funció, que és la de facilitar informació per la presa de decisions. I quins són els efectes d'aquesta administració i d'aquesta situació? Doncs els efectes es veuen a vendes perquè és cert que es ven per comercial, però són les operacions les que asseguren les repeticions de les vendes, sobretot en B2B. Si l'administració no està donant un suport correcte, hi ha incidències que poden determinar deteriorament de l'experiència client en la gestió. A les operacions pot determinar que deixem de complir la promesa que s'ha fet al client, perquè no estem atenent allò que li vam dir al client que li faria, perquè tot el flux de producció no està funcionant correctament, no? És el cas dels descomptes no aplicats. El màrqueting es veu afectat perquè es desvirtua el producte i es deteriora l'experiència client. La comunicació es veu afectada perquè perd credibilitat, perquè en el moment que estem dient que alguna cosa passarà i no passa, estem perdent credibilitat. I la direcció és la primera víctima, perquè la direcció no pot prendre decisions encertades si no té una informació completa, fiable i a temps. Tot això és l'impacte que tindria una administració d'aquest tipus que comentem. Ara no sé per què se m'ha bloquejat això. Així és que l'impacte d'aquesta situació afecta la rendibilitat general de la companyia. I l'administració, què passa? Que moltes vegades es percep com una de les últimes de la fila, no? És a dir, és una àrea marginal que eliminaríem si poguéssim. I això, que potser no és políticament correcte dir-ho, perquè pot haver-hi gent aquí, però jo veig a les empreses que molta gent ho pensa, és a dir, és aquell mal necessari, no? Portadors de males notícies, hi ha pèrdues, hi ha tensions de tresoreria, no tinc això, hem de pagar aquests impostos. I, en certa manera, és cert que podríem eliminar i podríem treure l'administració, perquè l'administració, tal com està concebuda avui en dia, o en molts llocs, no aporta valor. Però la meva proposta no és que l'eliminem, sinó que la tecnologia ens permet convertir i evolucionar les administracions de les companyies en una àrea de gestió econòmica que sigui clau per generar rendibilitat, perquè es converteixi en el que realment seria una direcció financera 4.0. És a dir, on ens aporta què? Doncs el que és solidesa i rigor, tenim una informació fiable, puntual, íntegra, apliquem principis i normes, tenim control intern, per tant, cuidem els nostres actius, tenim fluxos de treball ben definits que assegura que tot funciona d'una forma suau, eficient i al mínim cost, i una qualitat de la informació que ens permet prendre les millors decisions. No només a la direcció, sinó als altres departaments. Aquesta organització de tenir clar, els financers han de fer un pas endavant i entendre que allò primer en una empresa és el negoci i que el més important és aquest enfoc al tot el procés de venda i generació de benefici. I aquest és l'objectiu. No fer molts papers, sinó concentrar-nos en les formes més eficients i ajudar el departament comercial a tenir informació rellevant per la venda, com pot ser informació sobre l'estat dels clients, informació sobre l'evolució dels clients, informació sobre els marges de contribució, els marges bruts, per poder fer preus ajustats i, a més, ajudant a respectar les regles del joc i a minimitzar riscos. D'acord? I per això és molt important aquest enfoc a negoci. Però també és molt important que actuï com una empresa, com un equip tecnològic que dinamitzi la tecnologia assenyada. La tecnologia que de veritat ens funciona. També veiem moltes empreses sobre tecnolificades, amb ERPs, empreses que estan facturant 3 milions amb un SAP
Business One, per exemple. És a dir, no fa falta. Necessitem un ús de la tecnologia adequat a les nostres possibilitats i ben fet, és a dir, que hi hagi la formació necessària, que hi hagi el coneixement necessari, que tot funcioni de forma correcta. I això és important que la direcció financera, els equips comptables, els equips econòmics, estiguin implicats per veure aquesta raonabilitat, perquè necessitem les millors solucions als costos que siguin assumibles per la companyia. També necessitem solucions financeres a la innovació, des de com finançar amb plataformes crowdfunding o crowdlending, com fer servir plataformes fintech per finançar com a alternativa als bancs, o mitjans de pagament que no siguin estrictament els que coneixem, sinó sortir a fer servir altres mitjans de pagament que asseguren el cobrament dels clients i que fan la vida molt més fàcil, i més ara amb tots els temes digitals. I necessitem aquesta flexibilitat en l'ús dels sistemes que estan disponibles. I també necessitem que siguin un dinamitzador d'aquest focus molt clar en les persones i el talent, perquè hem de funcionar molt amb compromís i no amb control. I les finances moltes vegades són molt controlades, però necessitem que funcionin d'una forma més transversal per col·laboració amb els altres departaments, operacions, comercial, comunicació, i tenint en compte, a part dels números, les emocions, els valors. Tot això impacta molt, en el Covid ho hem vist claríssim, però alhora les finances són un gran aportador de tot el que són bones pràctiques i ètica en les finances, que ajuden a minimitzar riscos. Jo tot això ho puc ampliar, perquè ara són moltes coses seguides, d'acord? Però aquestes 4 coses són molt importants. I us volia ensenyar i compartir un exemple, un exemple pràctic. Això és una app que és una app d'una compta de resultats que podeu veure, que ens ha portat 1 any i mig a arribar a fer això perquè volíem que fos fàcil, que s'entengués. Jo crec que es veu bastant fàcil, no? És el nostre model de tancament, però que això ha portat la col·laboració evidentment, IT, els tècnics de desenvolupament de Tableau, que és un business intelligence, ha portat el treball d'operacions de l'equip d'operacions de controlling i a l'equip de comunicació, que ha fet que tot això es pogués entendre, perquè si haguéssiu vist la primera, no es podia veure. I això és el que estem parlant, és a dir, necessitem la manera d'entregar informació, el nostre repte donar informació completa, fiable i a temps, es pot fer en paper, es pot enviar un PDF, es pot fer un Excel, es pot fer una taula dinàmica, però també es pot entregar des d'un business intelligence amb suport mòbil. D'això estem parlant d'evolució digital, de com construïm això. Això en concret, us puc compartir l'exemple. La primera vegada que ens hi vam posar ens demanaven un pressupost superior als 40.000 euros per fer aquest tema i vam seguir buscant maneres de construir-ho d'una forma diferent fins que vam trobar una solució col·laborativa amb un equip informàtic, que col·laborem amb altres coses i que junts hem pogut crear aquesta solució. Llavors, fixeu-vos, això és una prova de concepte, tenir una idea de com podem fer la promesa feta al client d'una altra manera, buscar solucions de forma sistemàtica, implicar de forma transversal a l'equip i fer innovació oberta amb altres partners. Aquest és una mica el camí que tots podem seguir per fer aquestes millores, perquè veieu a l'app, que estem molt contents, podeu anar aprofundint i podeu anar veient el detall. El nostre repte següent és que pugueu arribar a veure el document des d'aquí, des de l'app. La idea és, que jo sempre explicava, és que tu estàs a l'aeroport o a l'avió, perquè vam començar abans del Covid i això era lo normal de la nostra vida, i poguessis veure com han anat les coses aquest mes. I poguessis començar a treballar aprofitant un moment que tenies. Això és molt, molt útil pels CEOs que ens movem amunt i avall, i aquesta era la idea. Perquè aquesta administració digital de la que us parlem té aquesta filosofia. Doncs unes factures emeses que ens venen d'un sistema informàtic o d'una transmissió,
d'unes factures rebudes que també ens arriben d'un flux d'un RP o bé amb un escàner intel·ligent que elegeix i comptabilitza, o d'una descàrrega d'aplicacions, de despeses de viatge, que transmet la informació al sistema. Els bancs es comptabilitzen descarregant de la norma 43 del Banc d'Espanya, que descarrega els extractes, amb una contrapartida automàtica que hem programat, amb una conciliació automàtica que hem dissenyat, igualment cobraments i pagaments de forma automàtica amb un flux d'autoritzacions i unes autoritzacions per finalment aprovar-ho a nivell de banc, igual amb els impostos, igual amb la comptabilitat general, amb l'analítica superimportant per saber com va cada línia de cost o de benefici que tinguem i sobretot ara amb tots els canvis de noves línies i noves proves per conèixer bé la rendibilitat per producte, per punt de venda, per línia de servei, per lloc geogràfic, com sigui que nosaltres ens organitzem. I evidentment aquest reporting a direcció que tant costa a molts departaments de controlling o a molts departaments comptables, que un cop dissenyat s'ha de generar automàticament per al sistema. De forma que el nostre equip en l'administració deixa de picar, no pica res, no ha d'entrar res ni ha de picar res, sinó que el que fa és analitzar fluxos de treball, assegurar que funcionen de forma correcta i un cop extreuen la informació, analitzar els resultats de negoci per donar suport a una direcció que s'enfronta a moments molt complicats. Aquesta és l'administració digital ideal. I aquí és una mica on ens movem en quant a evolució digital o transformació digital. El repte que ara ens veiem nosaltres, bàsicament, no és la transformació, és canviar el cap de les persones. El que ens enfrontem nosaltres, sobretot ara a les empreses, és pensar digitalment. No qualsevol cosa val. Nosaltres necessitem tenir molt clar que les coses s'han de solucionar digitalment i no ens podem conformar amb una solució que sigui predigital, amb una solució que sigui analògica, perquè això no ens permet explotar la informació i la dada. És a dir, no només fem servir ordinadors, sinó que si nosaltres fem servir ordinadors per fer Words, no ens serveixen, per tant, no són digitals, perquè nosaltres no podem emmagatzemar aquestes dades que tenim posades, no podem explorar-les i explotar-les. Necessitem tenir informació sistemàtica que puguem consultar i de la que puguem aprendre. Però també és fer les coses més fàcils. Quan una tecnologia no és fàcil de fer servir ni d'entendre, no ens val. La usabilitat és una assignatura pendent, molt pendent. No ens podem conformar amb una cosa complicada. Això, amb carinyo, ho dic, i no sé si soc gaire políticament correcta, passa molt amb l'administració pública, amb unes plataformes per tramitar coses que no s'entenen. No s'entén què has de fer, és molt difícil. I sort que passa, per exemple, a la Generalitat, que tens un e-mail que pots explicar coses parlant normal i llavors ho aclareixes, no? Perquè moltes vegades són molt difícils d'entendre. La usabilitat és una gran assignatura. Per mi el paradigma d'usabilitat és Amazon, que si et descuides compres 2 paraigües, que ja a mi m'ha passat això, no? Perquè amb un dit i 2 clics pots comprar i això és usabilitat en estat pur, no? És molt important que sigui usable i que ens ajudi molt perquè sigui accessible a totes les persones i trenqui les barreres d'edat. També és important tenir present que la tecnologia és un gran generador d'insatisfacció, perquè per algun motiu estrany els humans esperem que la tecnologia faci allò que nosaltres no som capaços de fer, que és ser perfectes, però és impossible, està feta per humans i és imperfecta. I hem d'entendre que quan la tecnologia no va, doncs hem de tenir un sistema per fer arribar comentaris, per poder sortir, no? Com és els xats, que estàs fent una cosa online i tens un problema i tens un chatbot que et permet començar a preguntar coses que no estan gens clares. I això és d'una gran ajuda i ha d'estar previst en els nostres productes digitals, l'ajuda humana, perquè és important.
humana o no humana, sinó d'intel·ligència artificial, però que està basada en experiència de molts usuaris. Bueno, una mica allò de l'Excel, que ja us deia que ho deia més endavant, l'Excel és que no és, l'Excel és un gran enemic a les empreses. S'han de prohibir els Excels. Els Excels mal portats, els Excels han d'estar protegits i els fitxers plans, és a dir, els fitxers que realment s'han descarregat al sistema amb tots els camps que necessitem, bloquejats i explotats en tal dinàmica, es poden fer servir. Encara que ara tenim business intelligence que ens fan això sense necessitat de fer un Excel, però com a pre-business intelligence pot ser. Però aquests Excels que tothom va ficant coses, no, són un generador de conflictes molt, molt perillós. També és molt important que tinguem present que un bon ús de la tecnologia significa formació contínua. Formació contínua vol dir pla de formació, però també vol dir subscripcions contínues a formació. No? Sempre estar-te formant i tots els equips estar-se formant. L'administració és una gran víctima d'aquesta manca de formació, una gran víctima. Hi ha empreses que veiem i empreses que facturen xifres ben maques, que exporten a 80 països i que quan preguntes a l'administració quan han fet l'últim curs es remunten a 2007, 2012 i no es fent. És a dir, l'equip d'administració per ser eficient necessita contínuament anar-se formant. No hi ha una tecnologia que es pugui fer servir si no la dominem, si no l'entenem. És molt complicat, molt complicat. I no la podem millorar si no la coneixem bé. I a més, el que és pitjor és que hi ha les eines, però com la gent no té la formació suficient no les fa servir. I això, la conclusió és que hem de tenir present que la tecnologia és un camí i no és un destí. És a dir, sempre hem d'estar millorant. Per tant, hem de tenir sempre un sistema de reciclatge i de millora i de canvi per poder tenir una excel·lència tecnològica pel moment concret en el que estem parlant. Perquè al final, torno al tema de que les nostres direccions, els CEOs, ens enfrontem a un món molt complicat i només ens faltava el Covid, no? En el que estem actualitzant contínuament els plans de contingència, en els que estem contínuament fent nous escenaris, en els que estem provant nous productes, en els que tenim noves demandes dels clients, en els que hem de posar nous preus perquè la gent ens demana ajusta'm el preu si jo ja sé que val això, però és que jo no puc, haig de reduir tot. I necessitem una informació en la que recolzar-nos sense enganxar-nos els dits quan ho fem. I per això necessitem indicadors. No? I els indicadors, m'agrada molt, sabeu que els indicadors també són del Peter Drucker, o és qui ho ha popularitzat, no? I tots tenim la frase, el que no es medeix no es pot millorar. Però m'agrada molt l'evolució, això ve d'una frase del Lord Kelvin, que ja en el segle XIX va dir que el que no es defineix no es pot medir. Això vol dir que necessitem tenir els processos ben dissenyats. El que no es pot medir no es pot millorar. I és bàsic, això. I la conseqüència és que el que no es millora es degrada sempre. I això sí que és molt important, perquè moltes vegades les persones diuen no, jo només vull quedar-me com estic. Això no va amb la vida. La vida, cada moment que passa envellim, cada moment que passa ens deteriorem perquè les nostres cèl·lules es tornen a dividir i cada divisió les fa de pitjor qualitat. I igual passa a les empreses. Si nosaltres no fem res per millorar, si no fem res per frenar aquest procés de deteriorament, la vida, per essència, es deteriora. I tot el que els humans creem es deteriora. Hem d'estar millorant per parar això. És una lluita bastant clara. No? I per fer això hem de medir. Hem de medir, hem de tenir indicadors i conjunts d'indicadors. Aquests conjunts d'indicadors és el que anomenem quadres de comandament. I és el que ens permeten, autoconèixer-nos. Autoconèixer-nos per millorar. Els quadres de comandament no són per controlar. Els quadres de comandament, per exemple, del procés de venda, no? Saber
quantes prospeccions, quants prospectes tenim nous, quantes visites s'han fet, quantes comandes hem obtingut, quanta gent ha repetit. Per saber aquest procés l'hem de definir i quan l'hem definit el podem medir. Idealment l'hem de tenir ficat al CRM perquè si no serà molt difícil de veure. I quan nosaltres l'hem definit, l'hem medit i el tenim sistemàticament organitzat, podem saber, per exemple, si tenim un problema de prospecció o tenim un problema de conversió en el moment de les visites o tenim un problema de no acceptació de propostes, perquè potser les propostes no es fan bé i totes s'han de repetir. El que sigui, perquè hem vist de tot, no tothom té els mateixos problemes. Hi ha gent que prospecta molt bé, hi ha gent que no prospecta gens, ho pots trobar tot, però per analitzar aquest problema i per incidir hem de tenir aquest autoconeixement de què està passant en la nostra empresa. I això és el que ens dona la dada sistematitzada. La digitalització que ens permet és totes aquestes coses que en el segle XIX ja existien, fer-les amb una precisió espectacular. Per això a vegades diem que la digitalització és el somni de la gent de màrqueting, dels marqueteros, perquè poden saber tots els processos que medim, com funcionen i on hi ha aquell problema. I això ajuda als CEOs, a la direcció, a posar el remei allà on està clar que hi ha un problema. Aquesta és la gràcia de la digitalització de les empreses en l'àrea de coneixement intern que està lligada a les finances. I això és el que ens permet enfrontar les adversitats, com ara, però que ja teníem, perquè ja teníem una transformació digital i després tindrem tot el que vindrà donat per la sostenibilitat i el canvi climàtic, és a dir, que anirem d'adversitat en adversitat, amb una mica de sort canviarem d'adversitat, però aquestes dificultats les hauríem de convertir en una manera de ser millors. La Rita Levi Montalcini, no sé si la coneixeu, jo la vaig conèixer quan vaig escriure el meu llibre perquè buscava frases de dones, perquè totes són d'homes, quan busques per posar en els capítols, i una amiga em va introduir a la Rita Levi Montalcini. Ella va guanyar el Premi Nobel de Medicina sobre el factor de creixement dels nervis i ella considerava que les adversitats han sigut molt importants perquè ella aconseguís tot el que va aconseguir, perquè ella va ser perseguida pels nazis i això la va fer anar a emigrar als Estats Units i allà va poder fer una carrera professional que segurament no hagués fet a la seva Itàlia natal. Tots són punts de vista, evidentment, i de totes maneres jo crec que aquest pensament ens dona bastant ànim, bastanta motivació en aquests dies. Així és que la conclusió seria que per moure'ns i mantenir l'equilibri necessitem aquesta gestió econòmica intel·ligent, que és medir per acabar prenent les millors decisions. Però aquí no s'acaba tot, perquè després què? Quan ja sapiguem què ha passat, què és el que les finances aporten un cop ja estem aquí? Doncs, per un cantó, tots els models de predictibilitat que s'han posat ara molt de manifest, és a dir, tots els financers de totes les grans empreses, ara fa poc hem fet el congrés dels directors financers d'Espanya, tots els departaments financers, els grans, els petits, els mitjans, hem estat fent prediccions, plans de contingència, i escenari, i si fan això, i si no fem, i si obrim aquest mes, i si tanquem a l'altre, i si no hi ha un ERTE, i si ja tornem a tenir confinament. La predictibilitat és una de les grans demandes que les direccions fan en la direcció financera. Per fer-ho, per fer unes bones prediccions, necessitem conèixer molt bé la història i conèixer molt bé totes les dades que tenim. No perquè ho basem en la història, sinó per saber el comportament i el que lliga cada cosa, és a dir, si fem tal cosa, quin cost associat hi ha. Si fem aquesta campanya, què passarà? Si no fem aquesta fira, no entraran totes aquestes comandes. Tot això necessitem poder-ho tenir per poder passar a fer prediccions. I també generaran nous rols. En empreses com Schneider Electric, que és membre d'aquesta associació de directors financers, el departament financer sencer ha passat a tenir altres rols. Altres rols lligats a controlling de negoci, a donar suport en el procés de venda, a buscar solucions per finançament de clients o a donar suport
tot el que és protecció de dades en la relació amb els clients. És a dir, hi ha una sèrie de funcions que s'han de fer a l'empresa per la qual els financers estan molt, molt qualificats i que en aquests moments potser ni s'estan fent i que serien noves decisions, perquè el que és l'administració, aquesta administració desapareix i el que es fa és automàticament vigilada per aquestes financers amb coneixement de fluxes i sentit de negoci que fan que això funcioni de forma correcta. Doncs crec que vaig bé de temps, no? Aquí us deixo amb el futur, d'acord? I hi ha moltes preguntes perquè hi ha molts temes oberts que us hagués explicat, però volia complir el temps per donar temps a les preguntes. Moltes gràcies, Argèlia. Jo em quedo amb el que comentaves, que per ser digital s'ha de pensar en digital. I el problema és que molts, per època, encara som analògics i, per tant, les empreses han d'evolucionar cap al format digital, la transformació digital, però la gent que estem a les empreses som els que primer, sobretot, hem d'aprendre a evolucionar digitalment les nostres accions, la nostra forma de pensar, la nostra forma de fer, i això de vegades costa. I, per tant, per això és provar i no tenir por d'equivocar-se, i menys en aquests temps, en els que estem, que és important el tema de la innovació. Et faré una pregunta que te l'havíem passat ja d'un dels nostres assistents, que és d'MC Mutual, que ens preguntava propostes de transformació digital per a pimes en programes d'acompanyament amb el tema del finançament públic. I després, quan ens contestes aquestes, tenim 2 o 3 també persones que et faran preguntes amb alçada, Argèlia. Vale, doncs, abans, quan estàvem parlant, abans de començar la sessió, moltes persones, una representant de PIMEC, de la Generalitat, de la Diputació, de la Cambra de Terrassa, parlaven dels programes públics que hi ha. El detall segur que ells poden contestar millor que jo, no? Però a nivell macro, nosaltres el que veiem és que en aquests moments les ajudes reals que hi ha a les empreses per transformació digital són entre 0 i 0,1. Les que estan convocades són molt petites, d'import molt petit per ajudar al teletreball, i la veritat és que crec, ara entraré més en detall, però crec que tothom està esperant el Next Generation, aquests famosos 700.000 milions d'euros de la Unió Europea que s'han de repartir. Crec que abans dèieu que eren 144.000 per a Espanya, o per a Catalunya, és que no ho sé, són molts milions d'euros en concret, i que aquest pla és el que ha de dinamitzar els grans plans que hi ha a diversos llocs. Hi ha plans des dels cupons d'acció que es van demanar ràpidament uns dies abans de les vacances i ens van fer córrer tots per presentar propostes. Hi ha plans dels ajuntaments, plans de suport petitons, hi ha cosetes. A nivell més estatal hi ha l'Accelera PIME, que és un pla que va sortir ja en els primers decrets en l'estat d'alarma. Això devia sortir, jo diria que era el primer que va sortir al març. Sortia l'Accelera PIME, ara hi ha una web, Accelera PIME, si voleu veure, amb una sèrie de coses dissenyades, però un pla obert per demanar directament, estan esperant moltes coses, no? Jo crec que les patronals, les cambres, la Diputació, tots tenen informació de coses que estan petitones, que poden funcionar, però que jo sàpiga, grans ajudes importants i rellevants estan moltes parades. Ahir vaig tenir informació de NISA, per exemple, que ens deien que tenen una gran demanda de préstecs de NISA i que tarden més de 2 mesos en analitzar les peticions. I parlo d'una petició que és pre-Covid. Vull dir que porta els 2 mesos més tota la parada. Llavors, estan les coses
l'administració pública, això sí que és un efecte secundari del Covid, tota l'administració pública està molt parada, és molt difícil de localitzar moltes vegades i està funcionant lentament perquè potser aquest món, si ha sorprès algú, són les administracions públiques que s'han trobat amb moltes persones amb dificultats per treballar a casa. Jo crec que això és així, no sé què opinen els representants de l'administració pública, però crec que sí ha passat que s'han trobat sorpresos i que és la pròpia administració pública l'adaptar-se a una transformació digital. Bueno, està clar que hem evolucionat tan ràpid, aquesta crisi ha fet aflorar tantes coses tan ràpid que el tema digital ens ha agafat a tots molt a l'inici i és important els canvis constants. Em dono pas al Ramon Talamàs, que és president de la Cambra de Comerç de Terrassa i que et volia fer una pregunta. Hola, bona tarda a tots. Aviam, tenia una pregunta que l'he fet a l'inici, però després tinc primer una cosa que crec més important. Has parlat que els Excels haurien d'estar prohibits. M'agradaria estendre'm amb això. No, t'ho dic perquè jo, que ja tinc uns anys, jo vaig estudiar la carrera d'Econòmiques quan no hi havia calculadores. Bé, hi havia màquines de sumar i de restar, però no hi havia calculadores. I jo recordo que per calcular una tassa de rendibilitat interna, un avant, havia d'agafar taules, havia de tal i tal. I jo crec que a l'acabar la carrera ja hi havia calculadores i em vaig comprar una Hewlett Packard. I en comparació amb generacions molt poc posterior a la meva i que havien parlat, jo crec que jo tenia un coneixement molt més ampli del que era una avant i una TIR que no pas ells que ho treien per una màquina. Què vull dir amb això? Que a mi que em donin un llistat, si no he pogut treballar aquest llistat, hi ha vegades que requereixes una interiorització prèvia que no sempre aquestes coses tan envidades et donen. No sé si això és aplicable a l'Excel, però jo, que domino l'Excel, a mi em costaria suprimir-lo. Aquesta seria una reflexió que m'agradaria si poguéssim compartir. I després dos temes. Un altre és dir, vosaltres, amb aquests serveis d'assessorament que esteu prestant, com factureu els vostres serveis? En base a quins criteris feu un pressupost? I segona és dir, suposo que amb la vostra tasca, a part d'un servei de digitalització de temes, hi ha una bona tasca de mentalització del personal de les organitzacions. Com treballeu aquests temes? Vaig per part. Jo quan dic que eliminaria l'Excel, eliminaria l'Excel com a document de comunicació i reporting, no com a document de càlcul o com a document de disseny. És a dir, et trobes amb introducció de dades sense rigor en l'Excel. L'Excel que jo crec que és bo per fer servir i compartir és un Excel segur que no es pot canviar, perquè quan nosaltres, per exemple, entreguem l'anàlisi de la venda a un departament comercial, aquest departament comercial no ha de poder canviar res. Per què? Perquè les xifres de venda venen de la facturació, d'acord? I si nosaltres descarreguem un fitxer total de línies de facturació amb el preu per unitat, la referència, etc., per analitzar com han anat les coses, i el client, tu pots analitzar el que vulguis amb les tables dinàmiques o amb el business intelligence, però si tu tens un Excel i se't modifica i cadascú entra el que vol, no hi ha rigor. I el rigor, encara que és el pitjor enemic que desapareix de les finances amb la digitalització moltes vegades, el rigor és el primer que un financer ha d'assegurar. El rigor és sagrat i la protecció de les dades i la fiabilitat i traçabilitat de la informació, nosaltres hem de poder-nos posar de peus, és a dir, s'ha cobrat tant i això està pendent. No pot ser sí, però no, però a vegades amb un camp de text que jo poso el que vull. Això és el que vull dir. Aquest Excel que tenen moltes empreses, Excels encadenats, on s'afegeix informació d'aquí, informació d'allà, això és el que no es pot tenir com a dada clau per a una empresa. Una empresa ha de tenir aquesta informació de base amb un ERP o si ha de treballar amb Excel, perquè, mira, quan jo vaig estar implantant SAP R3 a l'any 97, segle passat, i el SAP
en aquell moment no tenia Business Warehouse, no podries explotar res. I el que vam dissenyar és una descàrrega de totes les línies de facturació, per exemple, i de totes les dades rellevants, protegir aquest fitxer i en base a aquest fitxer explotàvem això i podíem fer consultes, però no, aquest fitxer no es podia modificar. És a dir, la protecció de la dada, la integritat de la dada és sagrada. I és sagrada en l'Excel i és sagrada en el món digital. La dada no es pot alterar, no és opinable. La dada és un registre que nosaltres captem de forma sistemàtica. Perquè... No, això no t'ho discuteixo. Vale. Llavors, evidentment l'Excel és una gran eina. Nosaltres fem servir molt l'Excel per dissenyar. És a dir, vull un reporting d'aquesta manera, dissenyem i quan el tenim dissenyat el posem a explotació i demanem que ens facin una sortida. Nosaltres no parlem de llistats, ja, parlem de fitxers. El que ha de sortir no és un llistat, sinó un fitxer que tu puguis consultar com vulguis. Val? Normalment amb un Business Intelligence el que tu tens és una base de dades amb unes consultes que tu pots fer d'una forma molt senzilla i una profunditat. Els llistats ja no en parlem d'això. Llavors, el tema és, a l'Excel on tothom fica la mà, aquest és l'Excel que s'ha de prohibir. L'Excel aquest que s'ha de picar, que es barreja amb fitxers, aquest és el que s'ha d'eliminar perquè és altament nociu, és una propagació d'errades sistemàtica. Un dels problemes que té la tecnologia és que la propagació d'errades és molt més ràpida si no es controla molt bé la introducció del registre. I això és important. I és en aquest sentit que deia allò de l'Excel. L'Excel és fantàstic per dissenyar i per investigar. Nosaltres fem servir molt per a veure com nassos trobo que està passant aquí. Però m'he descarregat un fitxer i el que faig servir és tables dinàmiques per funcionar o funcions preparatòries per tenir aquest fitxer homogeni, però sempre quadrant la integritat de les dades. Clar, el quadre de la integritat de les dades no es pot posar en mans de l'usuari final, perquè l'usuari final no té per què conèixer les regles de control d'integritat de les dades. L'usuari final ha de tenir una cosa fàcil o pugui fer barrabassades i no passi res. És per això que és molt millor una consulta de Business Intelligence o una consulta de taula dinàmica amb un limitat en l'accés a les dades. És això en aquest sentit que em referia. En quant a la mentalització, sí. És a dir, és el més important. És el més important. La mentalització de l'equip, el canvi de mentalitat és el més important. Com ho treballem? Doncs ho treballem amb molta paciència i amb molta comunicació. Nosaltres funcionem per compromís. Nosaltres treballem amb els usuaris per entendre què els hi passa i saber per què estan fent això d'aquesta manera i quin és el problema real que tenen. Es produeix moltes vegades una falta de comunicació entre els tecnòlegs, moltes vegades IT o TIC, i l'usuari. Jo recordo una empresa que facturava més de 100 milions d'euros i que vam fer un programa d'aquests i a la facturació hi havia una persona i una persona responsable i diverses persones treballant i jo pensava, què fa una persona amb un SAP treballant? O sigui, ja us dic, jo he treballat amb SAP des del segle passat i no hi havia ningú a facturació, perquè la facturació funciona sola, està programada, hi ha uns estatus i els estatus van generant una sèrie de passes i no cal que hi hagi ningú. El que després es posa és un control de desviacions en preus respecte a tarifa perquè els controllers puguin validar si hi ha hagut incidències o no. Però quin sentit té tenir una persona facturant materialment i enviant les factures. Les factures les imprimien, les escanejaven i les enviaven a un servei que les ensobrava i les enviava als clients. Això us estic parlant de fa any i mig, o sigui, no de fa 15, I llavors vaig assentar amb ells a veure què passava, Per què imprimia les factures? I també us diré per què havien de fer la facturació a mà, Imprimia les factures perquè no sabien que existia una impressora en PDF automàtica i que a més es podia lligar amb un enviament automàtic programat des del sistema.
i tenien un departament TIC de 6 persones, però no s'havia sentat ningú allà a veure què passava a facturació. I moltes vegades aquesta gent tenia un BPR, un Business Process Reengineering en marxa, amb moltes fulles, tot en anglès, però no s'havien assentat amb les persones per veure què és el que realment els estava passant i no havien aplicat la regla que a nosaltres és molt important de solucionem una cosa. Perquè a la manera en què anem solucionant una cosa i l'usuari veu un retorn, comença a tenir preguntes digitals. I això no m'ho podríeu arreglar? Què és el que volem motivar, precisament? És el fet que la gent prengui consciència que hi ha unes eines que els permet arreglar els seus problemes d'una altra manera. I tampoc podíem fer la facturació perquè les tarifes, els preus de venda, no estaven sistematitzats. Si nosaltres no tenim referències sistemàtiques per facturar, és impossible facturar amb un ERP, per més ERP que tinguis. Per què? Perquè tenien una màquina per fer coses, però no una mentalitat digital. I llavors, què s'ha de fer? Explicar. Explicar a l'origen i a l'efecte. I com aquest efecte que no ens agrada el podem canviar si canviem l'origen. Però cal explicar tot el procés. És aquesta explicació, aquesta comunicació la que motiva el canvi. Moltes gràcies, Argèlia. Gràcies, Ramon. Et passo la següent pregunta, que és de la Mònica Blasco. Vale, Sílvia, però queda una, Després em guardo una que quedava, que ell m'ha preguntat. Mónica. ¿Qué tal, Argelia? ¿Cómo estás? Un placer. Hola, Mónica. Hola, guapa. Mira, tú has hablado antes de que debíamos dejar, da igual que el tamaño de las empresas sean más grandes o más pequeñitas, un pequeño porcentaje para poder, de nuestro presupuesto, para poder invertir en innovación. Porque bien dices que innovar es buscar diferentes formas de ganar dinero. Entonces yo te quisiera hacer un par de preguntas. ¿Las pequeñas empresas en estos momentos realmente están o estamos invirtiendo en tecnología? Y si invertimos en este tema de digitalización, ¿cómo lo hacemos para no perder la rentabilidad? Vale. Gracias, Mónica. A ti. Lo que nosotros vemos en cuanto a las empresas son dos velocidades. Hay empresas que sí que están invirtiendo, os diré, no sé, ejemplos, durante el COVID estábamos en la cuarentena y bueno, clientes que por ejemplo hacían distribución clásica, ¿no? Que vendían a puntos de venta que vendían al cliente, pues se plantean algo que no se habían planteado antes, que les planteaba muchos problemas, ¿no? Un caso concreto de una cliente me decía, es que claro, mis clientes se van a enfadar conmigo. Digo, bueno, vamos a buscar una solución, vamos a hablar con ellos para que tener acuerdos, pero tienes que llegar directamente al cliente final. Y ese cliente montó una plataforma de e-commerce, un concepto nuevo y una plataforma de e-commerce. ¿Invirtió en esa plataforma de e-commerce? Bueno, pues llegó a un acuerdo, hizo un intercambio, a veces se hacen trueques. Estamos como en la crisis, haciendo trueques. ¿Bien? También hay reglas para hacer trueques, por cierto, que es hacer presupuestos formales y facturar formalmente e intercambiar esas facturas para que todo quede claro y trabajarlo como un presupuesto normal. Pero se puede hacer. La innovación está en nuestra mente y en nuestra inquietud. Y lo que gastamos en innovación puede depender de 1000 cosas, pero hay maneras de buscar soluciones y hay que buscarlas porque es la supervivencia. ¿Y cómo no perder la rentabilidad? Bueno, nosotros somos defensores del cierre contable mensual, de forma que hay que ver cada mes cómo vas, cada 4 semanas cómo te han ido las cosas. Ese es el primer indicador. Y verlo de forma analítica por tus líneas de productos. Si tú tenías una línea A y ahora haces una línea B, pues tienes que ver qué estás sacando de la línea A y qué estás sacando de la línea B. Y si tú ves que la línea B no te está dando el resultado que esperas, ¿por qué? No hay que cerrarla en el primer momento. Las cosas nuevas siempre dan pérdidas al principio, pero hay que llegar a esa descomposición. ¿Cómo evitar la pérdida de rentabilidad? Estando encima. Es estar encima mirando cada 4 semanas cómo han ido las cosas y por qué. Y arreglando ese por qué. Oye, he montado un sistema de venta online, pero no me está funcionando. Bueno, pero es que igual lo que nos está funcionando es la logística. Es muy típico, porque la venta online no es un tema
de redes sociales ni es un tema de plataformas, todo eso es fácil, es un tema de logística. Si tu logística es cara, si tu logística no es eficiente, si la comunicación con el cliente no es buena, no va a funcionar. Entonces, puede ser que no conozcas el negocio y que estés pagando ese aprendizaje. Bien, pues es normal, cada vez que hacemos algo nuevo, pagamos un coste de aprendizaje, también es normal. Entonces, la manera es estar encima del negocio, tener unos números cerrados cada mes, al día, imputar los costes correctamente y seguirlo muy de cerca. A poder ser con una reunión de cierre mensual, seria, de análisis de desviaciones respecto a tu presupuesto o tu plan de contingencia ahora, ¿no? Esa es la manera. Estar cerca, muy cerca del tema, muy encima. Es así. Gràcies. A ti. Vale, Argèlia, moltes gràcies. Tenim una altra pregunta de la Carmela Fortuny, de la Diputació de Barcelona. Hola, Carmela. Sí, gràcies. Gràcies, Argèlia. Molt interessant la teva intervenció. Només volia fer si ens podies ajudar una mica amb una reflexió que a mi ja fa temps que em balla pel cap. Justament, a més, l'altre dia, la mateixa presidenta de la Comissió Europea parlava que hi ha les polítiques de canvi climàtic, però que també hem de començar a parlar de les polítiques digitals, que només així avançarem. Llavors, en aquest sentit, i tenint en compte que el que no podem fer a la ciutat és quedar-nos enrere, et volia preguntar com creus tu, des de la teva expertesa, des del teu àmbit, com creus tu que des de les ciutats s'han d'enfortir, o aquestes ciutats s'han d'enfortir per impulsar justament aquestes transformacions digitals en el seu territori? Si la teva experiència des del teu àmbit creus que pot aportar i ens pot donar una mica de llum al respecte. Moltíssimes gràcies i agrair-te la referència a una gran dona que és la Rita Levi, una gran referent. Gràcies, Carmela. Doncs jo no soc experta en smart cities o en estratègies digitals macro, no? Però per mi hi ha un arreglador i és les necessitats de les persones. Si nosaltres ens posem al centre les persones, que crec que és la forma que hauríem d'emprendre la transformació digital, entendre que es tracta de fer una vida més segura, més sostenible i més fàcil, perquè la transformació digital és essencial per la gent gran, per exemple, que no es pot bellugar, que pugui, si ho necessita, tenir tantes coses com sigui impossible, l'accés a la tecnologia fàcil. Jo crec que el focus està en la usabilitat i en allò que és més necessari. Quan nosaltres fem anàlisi de requeriments, busquem el que anomenem colls d'ampolla. Aquelles coses que no van, que generen cues, que generen problemes, que generen disconfort amb les persones, amb els processos. I és això que hem de buscar. Hem de fer una feina de buscar aquells colls d'ampolla, aquelles coses que no es resolen. Jo crec que la veritat és que en tenim molts a les ciutats. Jo us puc explicar una anècdota tonta, molt tonta, però que crec que és una cosa que s'hauria de millorar, que és una experiència recent. A mi el meu metge em va dir que em vacunés de la grip. Com no tinc cap altre factor més de risc, el metge considera que seria bo que em vacunés perquè tinc tendència a tenir pneumonies i no sé què, vaig intentar fer això amb el cap. És una experiència increïblement complexa, perquè quan tu demanes, escolta, mira, m'ha dit el metge això, per la carpeta de Mi Salut, aquesta, la meva salut, doncs en lloc d'una app, que ja seria fàcil tenir-ho, la resposta que t'envien et diu, torna a trucar, si veus, torna-m'ho a dir d'aquí 3 setmanes perquè ara no ho sé. Finalment, després de diverses vegades així, l'última cosa que m'han dit és que ara no en tenim prou de vacunes i hem d'anar per la gent prioritària. Molt bé, és molt normal, no? Fixeu-vos que això amb una app estaria solucionat. Tu tens una app en la qual tu tens els requeriments i pots saber quines dates hi ha disponibles i quins requisits has de complir per poder tenir lloc amb aquestes dates o simplement que et quedes allà amb una llista d'espera pendent de que et passin amb un altre estatus. Tot això ho haguéssim solucionat amb un mòbil en un dia,
res, 2 minuts, ho hagués fet i jo m'hagués oblidat del tema fins que rebria una comunicació de tens disponible aquests slots per fer-ho, o no ho tens, o el que fos, no? I el que és pitjor, l'administració s'hagués evitat contestar 4 o 5 e-mails i fer una trucada. En aquests moments en què l'administració mèdica hauria d'estar per altres coses, no? I no és una crítica, sinó que crec que és cap a on hem d'anar, no? Quines coses passen i quines coses podem solucionar. I que hem d'escoltar a les persones que hi treballen en cada àrea i també hem d'escoltar als ciutadans, no? Perquè entre tots es poden recollir les coses que podríem solucionar molt fàcilment i que ens farien una vida a tots millor. I crec que és important. Però amb una visió més ambiciosa d'arribar a ser molt més còmodes, usables, fàcils i fent equips transversals de ciutadans, tecnòlegs i funcionaris. Equips transversals, que ja sé que és difícil, però si només treballem des d'una vessant no farem la transformació. Mai surt bé si només treballant els financers o els comercials o els funcionaris. Hem de treballar equips transversals amb visions diferents i llavors és quan fem coses realment impactants. Moltes gràcies. Gràcies. Carmela, sí, gràcies. Moltes gràcies per la pregunta. Argèlia, si et sembla bé, com que ja estem esgotant el temps, donem resposta a la pregunta que abans ens havia quedat penjada i amb aquesta ja acabarem. Vale, sí, el Ramon preguntava que quins criteris teníem nosaltres, no?, pels nostres honoraris. Llavors, són personalitzats, perquè no és el mateix una empresa que factura 100 milions amb una complexitat que està en un procés de BPR que una petita empresa que el que necessita és un procés de millora. I, a més, també depèn de si té un equip propi o no té un equip propi, no? Perquè hi ha una altra possibilitat, que és que els molt petits s'enganxin a una plataforma com la que nosaltres tenim o que pugui tenir algun altre partner, de forma que tot això tu trobes perquè ja tens una forma de treballar determinada, no? Llavors, és molt personalitzat, Ramon. És que els criteris que fem servir és a nivell de desenvolupament de l'empresa, a nivell tecnològic, a l'equip disponible i als sistemes informàtics de sortida. Quan nosaltres ens trobem amb sistemes complexes, per exemple, ara tenim una en marxa de 9 empreses alhora, llavors el que fem és mentoring. El que estem fent és ensenyant als equips a fer-ho, perquè no té sentit fer-ho nosaltres. Té sentit que ensenyem als equips a fer-ho. Llavors depèn molt de les necessitats que tingui cada empresa i de l'equip amb el que compti. No podem dir-te una cosa genèrica perquè sempre és el mateix objectiu, però els punts de partida són molt diferents. I llavors depèn. Gràcies. Vale, doncs, Argèlia, moltes gràcies per tot, per la teva explicació. Moltes gràcies a tots els assistents. Ens quedem en el que innovar vol dir tenir també sempre molta informació, no només els números, sinó tota la part humanística que també comporta el procés d'innovar amb l'empresa i les persones. I qualsevol cosa us agraïm que ens aneu seguint en aquesta ponència de l'Argèlia i els assistents a les webinars que fem des de Sant Cugat Empresarial. Doncs moltes gràcies a tots.